Hola, com esteu? En clau vitivinícola, míldiu és sinònim de terror. Aquest maleït fong té obsessionats els viticultors. A continuació, a Vinum, descobrirem alternatives per mantenir-lo a ratlla i evitar que destrossi les collites, perquè el míldiu és un dels grans enemics de la vinya. El fong s'escampa ràpidament i la seva capacitat destructiva és enorme, i més si les condicions climàtiques li són favorables. Atenció, perquè l'any passat, el 2020, Catalunya va perdre el 27% de la collita per culpa d'aquesta malaltia. Una plaga sense precedents. En aquest sentit, la reconversió de moltes vinyes al cultiu ecològic ha afavorit la proliferació del míldiu, ja que l'agricultura ecològica limita molt l'ús del coure, el material que s'ha de servir com a antídot per eliminar el fong. Trobar alternatives al coure s'ha convertit, doncs, en una obsessió per a molts viticultors. Un d'ells és Francesc Pasqual, que des de fa temps col·labora amb l'Incavi en un projecte per reduir l'ús del coure a la vinya. Comencem. La innovació ha estat clau al llarg de la història per millorar la feina a la vinya. Els equips de recerca han dedicat hores i hores a investigar com economitzar el temps que s'ha de dedicar al cultiu, però sobretot a minimitzar els efectes d'un dels grans depredadors del cep, les plagues. Ara mirem l'eficàcia dels productes, llavors agafem el número de taques, però ho fem de manera que sigui comparativa, perquè si no se'n van els ulls on té la taca, saps? Llavors el que fem és agafem brots sencers i mirem les fulles del mateix brot. Agafa aquest brot i compta les fulles que hi ha i després mirarà les fulles que hi ha míldiu i els raïms. 13 fulles, Eli. Vale. El raïm està sa. En aquesta vinya del Francesc, el fong ja s'escampa. O sigui, això és un focus de míldiu ja. Llavors com funciona el míldiu? Primer surt una taca vella, que podria ser aquesta, que ve, el míldiu passa l'hivern a terra. Llavors del terra passa la fulla. Quan passa la fulla fa una primera taca. Aquesta primera taca fa les espores i d'aquestes espores, que aquí hi ha milers o milions d'espores, infecta el resto. Quan infecta? Quan plou o quan hi ha una humitat molt forta. Hi ha d'haver aigua líquida sobre la fulla. Què fa? El primer que infecta és el del voltant i és el que ha passat aquí. Tota aquesta part d'aquí, com que no s'hi ha fet cap tractament, doncs míldiu, tot, els raïms plens de míldiu, fets malbé ja, és un atac de míldiu. Si això, què farà? Anar fent una taca gran, anirà si no hi fas res. L'Institut Català de la Vinya i el Vi, Incavi, fa anys que dedica la major part dels seus esforços a trobar solucions a algunes malalties que són letals per la vinya. Una de les més habituals és el míldiu. Aquest fong, que apareix amb la humitat, s'escampa amb una velocitat terrorífica pels pàmpols i els raïms i se n'alimenta fins a assecar-los. El coure és, ara per ara, l'únic tractament efectiu en el conreu ecològic, però la normativa limita molt les seves possibilitats d'ús. El Francesc Pasqual és un dels molts pagesos del Penedès que fa uns anys va decidir canviar l'agricultura convencional per l'ecològica. Jo he anat fent un camí dins de la meva professió i actualment estic dins de l'agricultura biodinàmica. Però s'ha de dir que jo ja quan feia l'agricultura convencional, feia una agricultura convencional que jo li dic global. Vull dir que no feia una agricultura convencional on quan podava no tenia en compte el que després colliria. Vull dir que quan abonava de manera racional. Després això em va portar a ser una mica més respectuós amb el medi ambient i vaig fer el pas cap a l'agricultura ecològica. I aquesta agricultura ecològica, a la que la vaig començar a lligar amb el conjunt de l'entorn i la fauna útil que hi pot haver al terra, la fauna útil que hi pot haver als marges, doncs tot això em va conduir cap a l'agricultura biodinàmica. Aquest nou camí obliga el Francesc a reinventar-se i buscar i rebuscar alternatives als productes químics per mantenir la vinya sana. Aquesta vinya és una vinya de Macabeu de l'any 2010, que la seva particularitat és que
està molt enfonsada dins de la vall de l'Anoia i està molt afectada per les mollenes matinals. El fet que hi hagi tanta humitat fa que sigui molt sensible al míldiu i que llavors sigui una de les vinyes de l'explotació que necessita més tractaments. Hola, com anem? Bon dia, bona hora. El Francesc, però, no està sol en l'objectiu de reduir l'ús de coure a les seves vinyes. Des de fa uns mesos, una de les seves plantacions és escenari d'una prova pilot de l'Incavi, que experimenta amb diferents productes naturals amb l'objectiu de prevenir i combatre el míldiu d'una forma més sostenible. Ara farem amb aquest producte, el que fem és una barreja que hem fet nosaltres a l'Incavi, que és d'ortiga i cua de cavall, segons unes condicions que ens han donat, però l'apliquem amb la meitat de dosis de coure que aplicaria si apliquéssim el coure sol. En aquesta vinya, situada al municipi de Gelida, a l'Alt Penedès, s'està provant si és possible reduir l'ús de coure a la meitat per tractar els ceps contra aquest fong. La plantació s'ha dividit en dos. Una part s'ha sulfat amb coure i l'altra es tracta amb beuratges experimentals elaborats a base de cua de cavall i ortiga i una dosi de coure. Això és un projecte finançat des d'Europa, és un projecte Interreg, que estem fent en col·laboració amb la Xambra Agrícola del Rosselló, a Perpinyà, i en la que hi participen l'Incavi, la Xambra Agrícola del Rosselló, la Universitat de Girona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Perpinyà i dues empreses, una empresa que és Aquinau, que és una empresa sortida de la Universitat de Perpinyà, i una empresa que es diu Futureco, que és una empresa que està instal·lada al Penedès, al polígon de Sant Pere Molant. Llavors, en aquest projecte, aquestes empreses i la universitat ens aporten productes d'origen biològic, ja siguin bactèries, organismes vius, ja siguin barreges d'origen vegetal, o sigui, barreges de vegetals, que tenen una acció que pot frenar el desenvolupament del fong, per diferents accions, sigui per àcids, sigui per competència, sigui perquè són inductors de defenses naturals de les plantes, etc. I llavors el que estem fent amb aquest projecte és aplicar-les en camp, és a dir, s'ha fet molta feina al laboratori, però el que estem fent és aplicar-les en camp i veure la seva eficàcia. Això ho fem per 3 fongs, pel míldiu, que és el cas d'aquesta vinya d'aquí Gelida, després ho fem per l'oïdi, que tenim una vinya a la Garrofa, i ho fem per podrit del raïm, que tenim una vinya a Sant Martí Sarroca. La investigació és una de les principals funcions de l'Incavi. L'ENS desenvolupa diversos projectes al llarg de l'any i bona part d'ells els du a terme en col·laboració amb els pagesos. L'administració no disposa de vinyes on experimentar i els viticultors les hi cedeixen. La del Francesc Pasqual és una d'elles. Aquí tenim aquesta parcel·la, l'hem dividit en franges de 10 ceps i llavors cada 10 ceps és un tractament. Això ho tenim repetit 4 vegades, perquè hi ha un disseny estadístic, i fem servir l'atzar, és a dir, aquesta distribució està a l'atzar, i això no ho podem fer en tractor, ho hem de fer amb una motxilla. Llavors tenim una motxilla motor que facilita bastant la feina perquè no hem de menjar, i el que fem és tractar diferents. Sempre tractem el mateix dia, això sí, tots els productes els fem servir la mateixa estratègia. Igual que en altres camps, la investigació a la vinya també es basa en la teoria de la causa-efecte. La clau és no parar d'experimentar fins que es troba allò que es busca. No, el míldiu depèn. El míldiu es genera quan hi ha pluja, quan hi ha aigua líquida sobre la fulla. Normalment, quan es genera de veritat és quan hi ha pluja. Llavors, el que intentem és fer l'estratègia que es fa servir amb el coure, que és evitar aquesta infecció. Llavors, el que anem, segons el Servei de Sanitat Vegetal dona els avisos, doncs nosaltres també tractem. Això és una de les grans qüestions, perquè aquests productes potser no tenen per què funcionar igual que el coure i amb la mateixa estratègia, però clar, això tampoc ho sabem. De moment fem servir la mateixa estratègia i anem a veure amb aquesta estratègia, que és la més coneguda per l'agricultor, a veure si funciona. Bona part de l'èxit d'aquests projectes depèn de la implicació del viticultor i de les ganes de trobar alternatives per al seu cultiu. El coure no deixa de ser un metall pesat, que contra més puguem reduir les dosis i les freqüències, doncs molt millor per l'aplicador, pel medi ambient, per les abelles, que són molt importants, i pel consumidor final. El 2020, malgrat els esforços dels investigadors i dels pagesos, la taca de míldiu va arrasar un 50% de la vinya del Penedès. El cultiu ecològic va ser el més perjudicat.
Projectes com el de l'Incavi ajuden a trobar solucions per a aquestes plagues, que no només es mengen el raïm, sinó també la feina anual de desenes de viticultors. En aquest repàs que estem fent pel cicle de la vinya a cada programa, recordeu quan l'anterior, el primer, us vam parlar de la poda. La poda produeix ferides a la vinya. Avui us expliquem el pas següent, el plor, és a dir, quan la saba degota pels talls que se li han fet al cep. Fred, boira, rosada matinera, terra humida, l'hivern és un període clau en el cicle vegetatiu de la vinya. Tot i que abans de la primavera els ceps semblen adormits, entre febrer i març la vida torna a la planta. Els ceps ja estan podats i després del descans hivernal es van despertant. La saba comença a circular dins els troncs i es produeix l'anomenat plor de la vinya. Aquesta és la primera manifestació de que l'activitat s'ha reiniciat. Es diu que la planta plora quan la saba degota per les ferides que ha deixat la poda en el cep. Amb l'arribada de la bonança climàtica, la terra s'escalfa i s'activa el metabolisme de la planta. La saba torna a circular de les arrels fins a la part aèria del cep, fins que brolla a través dels sarments. Aquest líquid és aigua vegetativa i porta molts nutrients de la pròpia planta. Es calcula que en un dia un cep pot produir 1,5 litres de líquid de mitjana. El plor se sol allargar uns 15 dies i s'atura quan la ferida de la poda cicatritza. És la mateixa saba la que ajuda a fer que els talls es tanquin per donar pas a la brotació. És en aquesta època quan els viticultors llauraran i abonaran la terra en profunditat. Amb la llaurada s'aconsegueix que les pluges de l'hivern penetrin més profundament en la terra i formin reserves d'aigua que ajudaran al cep a disposar d'una major resistència de cara a l'estiu quan les pluges són menys abundants. El cep és l'origen de tot, i els cellers, que en són conscients, òbviament no estalvien temps, enginy i esforços per mimar-los i per guiar-los adequadament. Una de les pràctiques que persegueix aquest objectiu és l'esporga. Es tracta de netejar el cep de tot allò que li sobra. El viticultor pot modular la producció i n'obtindrà i decidir com serà el vi que s'elaborarà amb el fruit que doni. A Caves Nadal tenen clar que l'esporga és una de les tasques que s'han de fer amb més cura. N'hem parlat amb el seu propietari, el Xavi Nadal. Can Nadal de la Boadella és una de les explotacions vinícoles més antigues del Penedès. Hi ha documents que certifiquen que el 1510 ja es dedicava al conreu del raïm. La finca ha passat sempre de pares a fills a través de l'hereu, com marca la tradició catalana. Ara, el Xavier Nadal n'és el propietari. Fidel als seus orígens, el Xavier fa anys que va decidir convertir Nadal en una explotació 100% ecològica. El seu avi ja treballava el cultiu seguint aquest sistema. A ell li ha dedicat un dels escumosos de més prestigi de la marca, l'RNG10.
i d'ell ha heretat la passió per la feina ben feta. Aquesta vinya, com tota la finca Nadal, és 100% ecològica, les 43 parcel·les. I, bàsicament, l'ecologia és una mica el que portem a la sang. Nosaltres ja, quan vam començar l'any 1943, com és lògic, tot era ecològic. Els productes de síntesi per combatre les plagues i els adobs químics no havien aparegut pràcticament. Llavors es va passar un temps que la mecanització i els productes de síntesi van ser la gran solució, però ja fa anys que una mica hem retornat als nostres orígens, que és el que toca. És a dir, buscar l'equilibri entre la flora, la fauna i la producció de raïm de qualitat per elaborar grans vins. Una de les claus per aconseguir productes de gran qualitat és treballar bé la vinya. De llarg són centenars les hores que es dediquen a cuidar els cultius. A cada època li toca una feina. Una de les més complexes és l'esporga. Concretament aquesta vinya és la barraca, que té uns 20 anys d'edat i està destinada exclusivament a l'elaboració del nostre vi Nadal Xarel·lo. Bàsicament, el que estem fent ara aquí, aquesta vinya, és l'esporga amb 3 objectius bàsics. El primer de tot és airejar el cep. D'aquesta manera les humitats no s'hi acumulen. L'humitat i la calor és una condició favorable pel mildiu i l'oïdium. Per una altra banda, la sostenibilitat, com més despejat està el cep, amb menys producte coure i sofre ecològic, evidentment, amb menys producte aconseguim l'efecte d'evitar aquestes plagues. I en tercer lloc, el que és important és que realment el cep està per produir raïm i una fulla amb excés, que és la fàbrica dels sucres i la que permet madurar el raïm, és a dir, a través del sol fa la fotosíntesi i va acumulant tots els components del raïm, doncs amb la fulla necessària n'hi ha prou. Llavors, bàsicament, serien una mica aquests 3 objectius. Per una altra banda, el que fem també és treure els bessons, que ara us ensenyaré, i el que fem traient els bessons és que fem caure brots que tenen raïms. D'aquesta manera baixem dràsticament la producció i això ens permet obtenir un vi blanc amb caràcter, molt suau, aproximadament 13 graus, un vi gastronòmic, un vi, és a dir, que té molta xitxa, però que per una altra banda no és pesat, que és una mica anem a buscar l'estil pur d'aquí del xarel·lo de veritat d'aquí al Penedès, 100% xarel·lo. L'esporga de la vinya es fa a finals de primavera, igual que la poda permet al viticultor regular la producció de cada cep. La clau és fer-la just a temps. De fet, la producció es regula amb la poda d'hivern, és a dir, de gener, quan el cep està en repòs. Llavors aquí podeu veure, si us acosteu, aquí vam deixar una verga amb un borró aquí i un borró aquí. Llavors amb això regules la producció. Si deixéssim més borrons, evidentment hi hauria més vergues i hi hauria més producció. Aquí el que fem ara, amb l'esporga especial que fem aquí, primer de tot traiem els bessons. Bessons és quan d'un mateix borró neixen 2 brots. Amb això el que fas ja és reduir la producció. Traiem les fulles de la base i traiem els rebrots. Això no neix enlloc, no neix amb un cap que vagin deixar. Això d'aquí tampoc. Això d'aquí està tampoc. Tot això ho netegem i aquí, ara veuràs, aquí també tenim un altre bessó que es treu fora. Aquí hi ha un brot raro, fora, aquí es treu, es neteja la fulla i aquí igual, aquí hi ha un rebrot que és dolent i aquí d'això. Aquí un altre bessó, aquí un rebrot que no toca, un altre rebrot i un altre rebrot i el cep queda així. Redueixes la producció de raïm, aireges el cep, com dèiem, amb molt poc producte sofre i coure perquè és cultiu ecològic, aconsegueixes combatre les plagues, evitar les plagues, madura millor el raïm, tens més contingut amb sucres i això ens permet elaborar un vi amb caràcter però molt suau i molt fi, un xarel·lo en estat pur, un xarel·lo blanc en estat pur. També traiem el rebot, això és la soca del cep, i aquest ha sortit aquí, hi ha un raïmet, això si no passessis a fer res o es pompolar la màquina no ho trauries i nosaltres ja el netegem el cep. I tots els brots que surten on no toca, aquí veiem el cap, a l'hivern vam deixar aquesta verga amb 2 borrons, un i 2, han sortit un brot i un altre brot i això d'aquí està de més, això va fora també. La vasta tradició vinícola catalana ha donat múltiples formes d'esporgar i també diversos usos i mots per denominar-les. La majoria encara es fan servir.
esporgar, espampolar, escavallar. El cavall és treure això, que abans es feia i segons com es fa el cavall, aquí a la base de la fulla surt una altra verga, com podeu veure. Això, si traiem això és escavallar. Treure els cavalls, bueno, té molts noms. Al final és equilibrar la vegetació amb dins de cada vinya, tenint en compte una mica el que vols fer, no? El tipus de vi que vols produir. El que no segueix la tradició a la vinya és que els que la treballin siguin només homes. A Can Nadal, qui fa l'esporga són les dones. Quan són feines més de força, l'aptitud dels homes és més adequada. Quan són feines més d'habilitat, l'aptitud de les dones és més òptima, no? Bueno, antigament, a l'època de les pessetes, quan els sous, els salaris s'apuntaven a mà amb una llibreta, jo me'n recordo, jo era jovenet, llavors hi havia un preu més car l'hora pels homes respecte a les dones. Avui aquí a la Finca Nadal ja fa molts anys que el preu és el mateix. Al final una altra cosa és que hi hagi un encarregat, això és diferent, però el preu de l'home i la dona és el mateix, perquè al final la feina que fan hi haurà homes més productius que dones i dones més productives que homes. Vull dir, això ja s'ha igualat totalment i penso que és bo amb una colla que hi hagi una mica una diversitat, un 50-50, jo penso que va bé. No sé, el tema està més animat i tot el dia passa més ràpid, no? L'evolució no ha fet que Cal Nadal perdi la seva essència. Segueix sent una de les finques més importants del Penedès i segueix produint alguns dels vins més apreciats del territori. El Xavier ha estat en bona part responsable d'aquest èxit. I quina ha estat la clau del seu èxit? Caminar endavant sense oblidar quin és el seu origen. Ja hem arribat al final del nostre viatge d'avui pel cicle de la vinya i ens acomiadem visitant un dels cellers de la distinció exclusiva Vi de Finca Qualificada. No us perdeu la mirada de l'àliga sobre les vinyes que produeixen aquest vi de qualitat. Salut! Els orígens de Mas d'en Gil són les inquietuds que teníem quan estàvem al Penedès, en concret elaborant el celler de Mas Pujó. Vam creure oportú que teníem de fer un pas endavant, anant a buscar una zona vitivinícola i em vam voler aterrar aquí al Priorat. Vam veure diverses finques, entre elles ens vam enamorar d'aquesta masia, fundada pel senyor Francesc Gil a l'any 1867, una dels cellers que estava en venda en aquells moments més antics del Priorat. Vam veure que aquí era una zona ideal per poder fer un dels vins del Priorat i formar part en aquest grup dels 4 magnífics que van iniciar aquí al Priorat amb els vins que nosaltres podíem elaborar. Ens trobem al Clot de l'Oliver, és una de les 5 valls de la finca de Mas d'en Gil i en aquesta vall podem observar que tenim vinyes amb coster. Aquest tipus de plantació amb coster és una plantació típica del Priorat i al terreny hi tenim llicorella. Al Priorat hi ha molts tipus diferents de llicorella i la que tenim aquí a la finca de Mas d'en Gil és la llicorella pigallada, sembla que tingui com unes piguetes. El vi de finca el que busca és identificar l'origen de la terra, l'origen de la parcel·la i crear vins amb identitat pròpia. Vol dir que són vins on podem venir fins aquí i ensenyar-vos que aquest vi ve d'aquesta parcel·la d'aquí al darrere, de la parcel·la del Clos Fontà. Són vins que busquen expressar identitat de territori, que busquen expressar una tipicitat, que en aquest cas al Priorat és la mineralitat, és la fruita i els balsàmics, i com podeu veure és una finca on hi tenim biodiversitat, que tota la part aromàtica que tenim al voltant de les vinyes s'aporta, s'acosta i entra a dins la copa. El Clos Fontà per nosaltres és el reflexe de les olors que tenim en aquesta finca.
Quan l'olorem, hi ha una planta que aquí creix de forma natural, que és el fonoll, que ens dona aquestes notes balsàmiques, que ens obre el nas, que ens desperta i ens fa que el nas sigui més profund, més alt, no? Arriba a un nivell que ens fa despertar. Hi ha una part d'aquests vins, no? Que, com us deia, venen d'aquestes vinyes de poca producció, on la fruita també és present. I en aquest tipus de parcel·la la garnatxa té més aviat notes de fruita de cirera i també a vegades una part cítrica, de pell de taronja. És una de les tipicitats de la nostra finca. En boca és un vi on li busquem que no se'ns eixampli en els laterals del paladar. És un vi que té textura, que té un cert pes en el centre del paladar. És un vi que ens deixa rastre, que té presència, però que acaba fluint a través del paladar i al final de boca ens deixa el paladar fresc per tornar a provar. El Coma Blanca és el vi de les vinyes velles de la finca, un vi de macabeu i garnatxa blanca. Aquestes siguin probablement les vinyes de blanc més velles d'aquí del Priorat i gràcies a la biodinàmica hem aconseguit que aquest vi ens ofereixi la seva profunditat en la seva màxima expressió. La biodinàmica ens ajuda a revitalitzar la vida dels sòls, a tornar-li la vida a la terra, a que els terrenys estiguin ben estructurats i això fa que a nivell del vi, el vi li retorna la vida, és més complexa i sobretot en aquest cas és un vi blanc per després dels vins negres. Profunditat i mineralitat del Priorat.